acompanyada per l'alcaldessa de Torrent, Amparo González Torda. Ahí la tenim, aplaudiments, fervor i devoció de la Fallera Major de Torrent del 2012, Irma García Albarat, acompanyada per l'alcaldessa de la ciutat de Torrent, Amparo Folgado i tota la seva cort d'honor, que sempre també reben el calor de la falla de Ramón i Cajal, de familiar i d'amics.